El 1931 va aparèixer la primera síntesi moderna de la història de Montserrat, en la qual l'arxiver del monestir, el pare Anselm Maria Albareda, va continuar la tradició iniciada al monestir ja al segle XVI i represa al segle XIX per l'abat Miquel Muntades, d'oferir als visitants i als pelegrins un resum de les vicissituds del monestir i del santuari des dels seus orígens. Per primer cop, però, era publicada una obra que responia a les exigències mínimes de la crítica històrica i que explicava molts punts foscos de la trajectòria del monestir fundat per l'abat Bisbe Oliba, que a poc havia d'esdevenir el que Albareda anomenava el Santuari Nacional de Catalunya. El 1972, el pare Josep Massot i Montaner va preparar una nova edició revisada de la història de 1931 i des d'aleshores s'ha anat posant al dia en diverses edicions. Ara, a 2020, Publicacions de l'Abadia de Montserrat treu al carrer una nova versió amb correccions i addicions que arriben fins al dia d'avui i amb un extens índex onomàstic. L'edició de 2020 de la història de Montserrat, dels pares Anselm Albareda i Josep Massot, és una obra de Publicacions de l'Abadia de Montserrat que va néixer l'any 1931 i que l'any 1972 va veure una nova edició.